formació d'Esquerra als ajuntaments i consells comarcals del territori en rebutja la interconnexió de xarxes. Els republicans refermen així el seu posicionament en contra del transvasament de l'Ebre cap a Barcelona. Hem rebutjat des de tots els àmbits les pressions i les demandes per fer un transvasament d'aigua a Barcelona en la interconnexió de xarxes. Unes pressions que, com bé sabeu, cada vegada van més en augment. De seguida ampliem aquesta informació abans d'interès sumari. Els regants de l'Esquerra veuen complicat el transport de sediments pels canals, com proposa el Departament d'Acció Climàtica. Remarquen que aquestes infraestructures no estan pensades per complir amb aquesta funció. I els alumnes del Centre de Formació d'Adults rebutgen la ubicació d'aquest nou curs a l'edifici Betània de Tortosa. Denuncien els problemes per arribar. La ubicació és superdolenta quan n'hi ha puestos baix a Tortosa, en lo plan, que podrien caminar. Som gent molt gran que necessitem, sí, caminar, però en plan, com han de pujar totes aquestes escales i baixar per aquí baix? I derbi ebrenc aquest cap de setmana. L'Ascó rebrà el Tortosa Ebre. Els de la Ribera arriben després d'una bona dinàmica de resultats, mentre els tortosins esperen tornar al camí dels triomfs. Benvinguts i benvingudes a una nova edició de l'informatiu, avui dijous 18 de gener. Els regants de l'Esquerra veuen complicat el transport de sediments pels canals. Remarquen que aquestes infraestructures de reg no estan pensades per realitzar aquesta funció i reclamen solucions estructurals i urgents per al Delta de l'Ebre. La comunitat de regants Sindicat Agrícola de l'Ebre considera que el transport de sediments pels canals de reg del Delta de l'Ebre és inviable sense un estudi que doni seguretat a la seva gestió ordinària. El Departament d'Acció Climàtica ha tret a licitació un estudi per determinar la capacitat de transport de sediments dels canals, però la secretària general dels regants de l'Esquerra, Eva Bertomeu, remarca que aquestes infraestructures de reg no estan pensades per realitzar aquesta funció. No la vam veure viable, per diferents motius, no? Un dels principals és que els nostres canals no estan pensats per a gestionar sediments. L'altre és que no sabríem dir en aquest moment si aquesta gestió d'aquests sediments afectaria o no a la gestió normal i ordinària de la comunitat. En tot cas, tampoc sabem l'època adequada que haurien de passar aquests sediments pels canals i que segurament que seria a la primavera, quan estem encara tancats i quan obrim estem en ple funcionament de comuners, regant, etc. Bertomeu reclama solucions estructurals i urgents per al Delta de l'Ebre. No la veiem viable, no la veiem factible. El que sí que esperem són solucions més estructurals, més contundents. Això sí que ho esperem, perquè el Delta fa 60 anys que pateix una sobreexplotació d'un riu sense solucions estructurals per a frenar regressió, subsidència, etc. Estem esperant això i ho estem esperant de forma urgent. Els regants de l'Esquerra no tanquen la porta al transport de sediments pels canals si l'estudi de la Generalitat demostra que pot ser una mesura efectiva. En tot cas, apunten que seria una solució a llarg termini. Com a alternativa a curt termini, proposen el dragatge de llacunes i badies. En aquests moments el que demanem són solucions de dragues, solucions que draguen bahies i llacunes, que és una de les alternatives que vam plantejar quan se'ns va presentar aquest estudi, i que aquestes arenes que sortirien d'aquestes bases i aquestes bahies poguessin anar a sòls que estan en subsidència. Això seria una alternativa en aquest estudi, que si el volen fer, que el faiguen, i si ha de funcionar, la comunitat estirà, però que avui per avui ens falten massa dades per a valorar-ho. Bertomeu apunta que tant la comunitat de regants com el Delta en general té ansietat davant un futur incert que necessita de solucions contundents. Encara en matèria d'aigua, Esquerra de l'Ebre referma el rebuig a connectar l'Ebre amb les conques internes per portar aigua fins a Barcelona i ho votarà a tots els ajuntaments. Els republicans presentaran així una moció per reforçar el posicionament del territori sobre aquesta qüestió. Esquerra de l'Ebre ha volgut refermar el seu posicionament en contra de la interconnexió de xarxes. Els republicans presentaran una moció als ajuntaments i consells comarcals del territori amb un contingut similar a la proposta de la PDE que ja es va aprovar a Tortosa. Una acció que, per Esquerra, situa el partit com la garantia per evitar qualsevol trasbassament de l'Ebre cap a Barcelona.
Tots els representants d'Esquerra Republicana han rebutjat des de tots els àmbits les pressions i les demandes per fer un transvasament d'aigua a Barcelona en la interconnexió de xarxes. Unes pressions que, com bé sabeu, cada vegada van més en augment. Esquerra Republicana som la garantia per evitar el transvasament a Barcelona via la interconnexió de xarxes. Els republicans també han carregat contra Junts, que es va abstenir en la moció del Parlament en rebuig del transvasament de l'Ebre. Que Junts per Catalunya recuperi aquell esperit convergent de defensar la interconnexió de xarxes i el transvasament d'aigua a Barcelona, que és una obra a la qual en realitat no ha renunciat mai. Just un dia després que la diputada ebrenca de Junts per Catalunya, Irene Negre, interpel·lés el conseller Mascort, no?, de quina era la posició del govern davant del transvasament i de la interconnexió de xarxes. I sobta, no?, pues este filibusterisme, si m'ho permeteu, no?, de Junts. Esquerra ha volgut remarcar que la ubicació de la desaladora de Foix correspon al govern espanyol. En aquest sentit, però, ha insistit que treballaran perquè aquesta nova estructura no s'acabi convertint en una interconnexió per transportar aigua de l'Ebre. És l'Estat qui decideix perquè és qui la paga, no? I diu, això ho pago jo, però va aquí. Nosaltres el que farem com a govern a Catalunya, sempre que estéssim al capdavant del govern de la Generalitat, és fer que les infraestructures servisquen per en allò que s'estan projectant. I la desaladora de Foix servirà per desalar aigua, no? I no para que sigui un punt de suposada interconnexió. Però clar, evidentment tampoc no podem anar, no?, a futurs. Sobre la proposta per portar aigua fins al Priorat, la formació també ha apuntat que no es farà cap actuació fins a tenir totes les garanties que l'aigua no arribarà a Riudecanyes, per tant, fora de la conca de l'Ebre. També en plana política, aquest divendres, demà, es constituirà la ponència sobre la llei que vol prohibir el bou cabiaçat, l'embolat i a la mar. Aquest pas arriba després que el ple del Parlament de Catalunya aprovés a l'octubre continuar amb la tramitació de la llei per prohibir aquestes modalitats. La ponència servirà per escoltar els arguments de tots els actors implicats. També la durada de les compareixences variarà segons la freqüència i quantes se'n programen. En total hi ha 90 ponents designats pels diferents partits. També hi participaran representants de les penyes taurines, ramaderies, entitats animalistes, veterinaris i tècnics. Un cop finalitzen les ponències, arribarà el debat i votació final de la proposició de llei en un nou ple del Parlament. Abans, però, queda un llarg camí per recórrer que s'inicia demà amb la concreció dels detalls d'aquesta ponència. Sobre aquesta qüestió, la secretària general d'Esquerra a l'Ebre, Norma Pujol, ha remarcat que l'objectiu és escoltar com més veus millor. En cas dels republicans, no hi haurà cap diputat ebrenc a la ponència. Les organitzacions de les comissions legislatives i de les ponències a les diferents cambres parlamentàries s'organitzen, com bé sabeu, entre els diferents diputats i diputades i en cada ocasió s'estableix persones que en aquest cas els toqui la responsabilitat. En el cas d'Esquerra Republicana serà el diputat Juli Fernández qui farà de ponent en aquesta llei i, per tant, us confirmo que serà el Juli Fernández. I l'alcalde de Flix, el republicà Francesc Barberó, ha celebrat la propera creació de l'Autoritat Territorial de Mobilitat de les Terres de l'Ebre. A més, Barberó ha detallat que va aprofitar la visita a Flix de la consellera Esther Capella per fer-li arribar les demandes del seu municipi en matèria de mobilitat, com ara la necessitat de tenir trens semidirectes entre la Ribera d'Ebre o Barcelona o bé millorar la connexió en autobús amb la ciutat de Lleida. Que hagi recollit el guant la consellera Capella, que va estar just a Flix també el dia que es va fer l'anunci, i a la qual vam interpel·lar sobre temes com el ferrocarril, la necessitat de trens semidirectes des de la Ribera d'Ebre cap a Barcelona perquè escurcin el temps de trajecte, o projectes que superen a vegades doncs, l'àmbit territorial. Des de Flix tenim una reivindicació plantejada de fa temps, que és allargar una de les rutes de Lleida, del Segrià, que acaba a Maials, allargar-la fins a Flix per tal de tenir una bona comunicació amb la capital del Segrià. Això amb una ATM hauria de ser més senzill. Al final, la mobilitat no s'acaba dins dels límits administratius d'una vegueria, sinó que hi ha relacions amb els altres territoris. Per tant, jo crec que l'ATM de l'Ebre serà un actor imprescindible per millorar les connexions en el camp de Tarragona d'una banda i en el cas de Flix especialment esperem que també ajudi a millorar-les en Lleida.
De la mateixa manera, Barbero ha explicat que també va demanar-li millores a la C-12, al seu pas per la població, tenint en compte l'alta sinistralitat del tram entre Flix i Maials. De fet, l'alcalde ha recordat l'accident del 3 de gener passat en què va morir una treballada de l'Ajuntament de Flix. Barbero també ha dit que caldria pacificar el trànsit de la travessera urbana del mateix Eix de l'Ebre. Les obres de la plaça 20 de maig de Deltebre estan aturades perquè s'ha rescindit el contracte a l'empresa adjudicatària. Ara el govern municipal ja ha iniciat els tràmits per la nova licitació per tal de continuar amb el 40% restant de l'obra. El govern municipal de Deltebre ha explicat que el retard de les obres de la plaça 20 de maig responen al canvi d'empresa que executa els treballs. L'Ajuntament ha rescindit el contracte a l'adjudicatària per incomplir amb unes correccions i ara ja ha iniciat els tràmits per licitar de nou les obres. Francisco Castro és el tinent d'alcaldia de Deltebre. Els controls de l'obra ens donen que hi havia unes partides que s'havien de corregir. En diferents ocasions se'ls requereix a l'empresa de poder fer la subsanació dels problemes. En l'empresa hi ha una mica de conflicte i el que fem és arribar a fer una rescissió de contracte. Ara hem iniciat una nova licitació. Això porta uns procediments administratius que curiosament són els que seguixen i això és el que estem fent per a properament poder agarrar i adjudicar l'obra i seguir en el funcionament correcte de l'obra en el seu moment. Així ha contestat l'Airem Deltebre als republicans que denunciaven l'aturada de les obres. El govern també ha lamentat la demagògia d'Esquerra i ha demanat responsabilitat al seu portaveu, Joan Alginet. I sortia als mitjans a criticar el que són les obres o la conducció de les obres per part de l'Ajuntament, per a mi és demagògia pura i el que podríem fer és, en el seu moment, quan ells van estar governant, tindre més rigorositat i no demanar-la ara, quan nosaltres realment el que sí que estem fent és executant moltíssima obra i en una rigorositat quasi involuta. Castro també ha negat que el govern no facilita la informació a l'oposició, com denunciava Esquerra. Assegura que en l'últim ple ja van explicar la situació en què es troba l'obra. Més temes, l'Assemblea General del GALP Mar de l'Ebre ha aprovat l'adhesió a l'Associació d'Iniciatives Rurals de Catalunya, l'ARCA. La reunió també va servir per donar comptes de les subvencions de l'últim any, que s'han atorgat a 23 projectes. L'Assemblea General del GALP Mar de l'Ebre ha aprovat l'adhesió de l'entitat a l'Associació d'Iniciatives Rurals de Catalunya, l'ARCA, que ara també agrupa els projectes pesquers. Aquesta entitat és la Xarxa Regional de Desenvolupament Rural de Catalunya que representa els diferents grups d'acció local. El gerent del GALP Mar de l'Ebre, Joan Alginet, considera que l'adhesió permetrà visibilitzar el sector marítim i l'activitat pesquera a les Terres de l'Ebre. La implicació dels grups pesquers en el marc del que representa ARCA Catalunya jo crec que ens pot anar molt bé per visibilitzar una vegada més el sector marítim i tota l'activitat pesquera a les Terres de l'Ebre, que crec que és molt important i mai farem poc o prou per visibilitzar-lo per la situació que està vivint i pel context que està travessant. Per tant, la participació del GALP a ARCA crec que és molt important i molt significativa. L'Assemblea també ha aprovat el pressupost de l'entitat pel 2024, que supera els 150.000 euros. També s'ha donat compte del resultat de la convocatòria d'ajuts del 2023, quan es van subvencionar 23 projectes, tant en l'àmbit privat, públic, pesquer o social. Deltebre és el municipi on més projectes s'han finançat. Els segueixen la Ràpita, l'Ametlla de Mar, Amposta, Sant Jaume d'Enveja, l'Ampolla i Alcanar. El president del GALP, Eusebio Rosales, ha animat a dones i joves a presentar projectes en la nova convocatòria. Sobretot animar les dones, que cada vegada ne són una mica més, però encoratjar tota la gent jove de que vingui a presentar projectes. Bé, gent jove que emprèn i té, o pues, si no són caiacs, són la moda aquesta de les planxes ara que es fa el paddle surf i tot, i a veure, i nosaltres encantats. L'execució de la convocatòria del 2023 ha estat d'un 85%. Tornen les queixes dels alumnes del Centre de Formació d'Adults que reclamen que se'ls trasllade a l'edifici Betània, des d'on estan a aquest curs. Denuncien problemes d'accessibilitat i també mancances en l'espai interior que diuen dificulten el seu aprenentatge.
Els alumnes del Centre de Formació d'Adults de Tortosa reclamen a Ensenyament que se'ls traslladi de l'edifici Betània. Després d'haver realitzat els primers mesos del curs en aquest nou espai, els alumnes denuncien problemes d'accessibilitat i de manca d'il·luminació. La gent amb mobilitat reduïda ha de vindre en cotxe particular perquè si no, no hi ha transport públic aquí. Després, l'accessibilitat a peu, tenim el problema que les escales que pugen per Orleans no estan il·luminades. La ubicació és superdolenta quan n'hi ha puestos baix a Tortosa, en lo planer que podrien caminar. Som gent molt gran que necessitem, sí, caminar, però en planer, com ho han de pujar totes aquestes escales i baixar per aquí baix, que és un camí que no tens ni barandilla perquè pots caure? També denuncien que no hi ha aparcament per a bicicletes, que l'edifici no està adequat per a persones amb mobilitat reduïda, ja que no té ascensor i que l'espai de les aules és molt reduït. En aquest sentit, assenyalen que algunes de les aules no tenen finestres o bé estan molt altes i no es poden obrir. De dins de l'edifici, del recinte, no hi ha ascensor per pujar a les aules del pis superior. L'aula d'informàtica és molt, molt petita. Entre fila i fila hi ha molt, molt poc espai, o sigui que si tinguessis que fer-se un pla d'evacuació, doncs ens quedaríem atrapats. Pel que fa al material, els alumnes d'informàtica lamenten el deteriorament dels ordinadors. Els ordinadors se van trencant un dia sí i un altre també. Estem a hores d'ara i encara tenen que vindre a arreglar-ho. N'hi ha ordenadors que no tenen, el programa que treballem no està instal·lat. Els alumnes afirmen sentir-se enganyats per la directora territorial d'ensenyament, Montse Perelló, amb qui volen tornar-se a reunir perquè es busqui una nova ubicació al centre de formació d'adults. Ens sentim enganyats perquè la delegada d'ensenyament, l'última reunió que vam tindre, ens va dir que aquí hi hauria una inversió de 100.000 euros, de que estaria molt bé, que ja veríem com tot una vella meravella i, òbviament, si mirem com està lo de dins del col·legi, això ni, personalment penso que ni això és un centre educatiu ni les aules són aules, simplement són despatxos que han habilitat com a aules. No tenim ventilació. Remarquen que les seves queixes res tenen a veure amb la formació que reben per part del professorat, però alerten que si no es dona solució als problemes d'accessibilitat i espai, es perdran alumnes. Tot això que estem dient i totes aquestes reivindicacions i tots els problemes és a nivell usuari. ¿Vale? Vull deixar clar que el que és el professorat, que del qual estem de veritat molt, molt contents, ells no tenen res a veure. Cada vegada s'apuntarà menys gent i si s'apunta menys gent, possiblement ensenyament a lo millor dirà pues com que són pocs, pues anem a retallar i no ho fem. En aquests moments, el Centre de Formació d'Adults té més de 400 alumnes. I encara sobre ensenyament, cada dia hi ha 500 baixes de docents a les escoles públiques de Catalunya. Aquesta és la denúncia que ha fet el sindicat USTEC, que ha reclamat prestigiar la figura del mestre com a mesura per a revertir els mals resultats de l'informe PISA. En aquest sentit, demanen millorar les condicions laborals i derogar el decret de direccions dels centres, que atura més, que dona més poder als directors en detriment dels claustres. Cada dia, en el sistema educatiu català hi ha 500 cadires buides perquè no hi ha professionals per cobrir-les, tant de places estructurals com de substitucions. Per tant, cada dia, un dia qualsevol, en l'educació catalana hi ha 500 cadires de docent buides. Millorar el prestigi, condicions materials, millores salarials perquè sigui una professió atractiva. Segona qüestió, un bon clima de treball. Un bon clima de treball que avui en dia no existeix. Temps ara per la cultura. El periodista Jordi Duran acaba de publicar el llibre Carrilaire sota sospita, que analitza el conflicte social, la repressió i la depuració ferroviària a Móra Nova durant la Guerra Civil i els primers anys de la dictadura franquista. De fet, la monografia és la continuació de la seva obra anterior, L'altra guerra, sobre la patrulla antifeixista de Móra Nova en la Revolució Social del 1936. I és que en acabar la Guerra Civil, gairebé 300 ferroviaris de Móra Nova van ser depurats pel franquisme. Quan s'acaba la guerra a Catalunya el mes de febrer, doncs se fa una legislació i tu, si vols reincorporar a la feina, si vols continuar treballant al ferrocarril, ho has de demanar. O sigui, si no ho demanes, és com si no... Bé, la gent demanava la readmissió i una part significativa, una tercera part aproximadament, o una mica més,
també segons com fem els números, però bueno, en tot cas més d'un centenar de ferroviaris van ser castigats. Alguns van perdre la feina, altres van ser traslladats de manera forçosa, altres van ser castigats en diferents tipologies. Hi havia un catàleg de sancions en funció de la gravetat, diguéssim, del delicte o de l'acusació que s'imputava al treballador, que eren acusacions d'haver sigut del comitè, d'haver participat en una vaga, etc. En el cas de Móra la Nova, un important nus ferroviari amb molts afiliats als sindicats de la CNT i la UGT, van haver-hi una vintena de ferroviaris que no van ser readmesos a la feina i també una vintena més que van ser empresonats o afusellats. Altres van ser traslladats a altres destins i molts directament no van sol·licitar recuperar el seu lloc de treball. Segons Duran, la repressió va ser molt dura. En plan esportiva, cap de setmana de derbi entre l'Escoll i el Tortosa Ebre, tots dos de primera catalana. Els ebrencs es veuran les cares en la 15a jornada de Lliga, en un partit que es disputarà al terreny de joc esconenc. I com arriben a aquest encontre l'Escó en una bona dinàmica de resultats, mentre els tortosins esperen tornar al camí dels triomfs després d'un empat i una derrota. L'Escó, 7è en 19 punts, rebrà el Tortosa Ebre, 5è en 20, en el partit de rivalitat ebrenca del grup tercer de la primera catalana. Els de la Ribera d'Ebre arriben en un bon moment, ja que han sumat 13 punts dels últims 18 en disputa. Arnau Alcoverro, entrenador de l'Escó, diu que és un partit especial. Sempre és especial, a part ja ens vam trobar la pretemporada i ells van ser molt superiors a nosaltres. Crec que la cosa s'ha equilibrat una miqueta, però és un partit molt bonic per l'espectador, molt bonic per jugar, la veritat. Crec que són dos equips que tàcticament tenen les idees molt clares, el Tortosa és un equip molt sòlid, sí que ve d'esta derrota d'aquest cap de setmana contra el líder, que pot passar, però crec que serà un partit molt agradable, tens ganes de guanyar sempre aquests partits i a part, a nivell de classificació, ens permetria passar, els acabar la primera volta per davant d'ells, que vulguis o no, sempre vol ser el primer de les Terres de l'Ebre, llavors és important en aquest sentit. Per a sua part, Pepe Balar, tècnic del Tortosa Ebre, que els últims 5 encontres ha firmat una victòria, 2 empats i 2 derrotes, espera tornar al camí dels bons resultats en aquesta confrontació. Sabíem que la lliga és molt dura, està molt igualada. Sabem que podíem prevenir, no? Que sabíem que podíem prevenir que venien moments o que tindríem alguna dinàmica negativa. Esperem revertir-la el més ràpid possible intentant sumar ja algo positiu al camp de l'Escó. Sí, és un partit un derbi, no? L'últim partit de la primera volta, és el derbi, crec que són festes a Escó, festes majors, però bueno, jo crec que és donar guió, no? Per intentar revertir la situació i intentar treure punts del camp de l'Escó. El partit es disputarà dissabte a partir de les 5 i s'espera la presència d'un bon nombre d'aficionats. I després d'una intensa setmana, aquest dissabte i diumenge arriba la fase més emocionant del primer torneig del Padel Sèries, que s'està disputant a la Sénia Padel Indoor. Diumenge al matí se celebraran les finals de la primera, segona, tercera i quarta masculina i de la segona i tercera femenina. Durant tota la setmana s'està celebrant a la Sénia Padel Indoor el primer torneig del circuit Audi Padel Series 2024 amb la presència de 60 parelles i 6 categories. Este cap de setmana arribarà la fase decisiva en la disputa de les finals diumenge al matí. Marcos Cortés, gerent de la Sénia Padel Indoor, explica com està anant la setmana i com es presenta el cap de setmana. Pues la semana ha ido muy bien, con muchísimas partidas buenas y bueno, muchísima gente y la verdad que súper bien. A ver, han ido muchísimos a Super Tie Break, pero ya te digo, han sido unos partidos súper emocionantes, pero sí, más o menos se va cumpliendo los horarios. Marcos també anima a tots els aficionats al pàdel a que s'acostin a veure les partides. Lo que le digo a la afición, pues nada, que vengan, que este viernes, sábado y domingo habrá partidas súper, súper emocionantes y nada, aquí os esperamos, con los brazos abiertos, chicos. Després de passar per la Sénia, l'Audi celebrarà el seu segon torneig a l'AG Indoor Amposta del 9 al 17 de març. Arròs Montsià patrocina aquest espai. Arribem ja a la previsió meteorològica. Albert, en un dia en què avui, si no m'equivoco, s'acaba la bonança, no? Sí, efectivament, Sílvia, demà sembla que per fi arriben, i esta vegada sembla que sí, les pluges. En quantitat, Albert? En quantitat, llàstima que serà durant poc de temps, però vaja, anem pas per pas. Primer veiem el temps d'avui, en un dia que ha sigut majoritàriament assolellat, ens hem alçat en alguns nuvolets encara
per l'horitzó, núvols alts, com ho demostren, per exemple, també imatges de la Ràpita, imatges des de la Pobla de Massaluca que ens envia Eloi Coso d'este matí, en un dia on les temperatures han sigut o han pujat fins a valors que veurem a continuació de 24 i 25 graus. Per tant, uns valors plenament primaverals, ho veiem en el següent gràfic, de temperatures mínimes que han estat entre els 9 i els 13 graus i mig, per tant, molt suaus, i una nit, un dia en temperatures entre 20 i 24 graus, com és el cas de l'Ampolla, però també hem de destacar els 21 graus de màxima de la Sénia o 20 i mig a Riba-roja d'Ebre o al Pinell de Brai. Aquestes temperatures mínimes que veuen aquí seran les màximes de la jornada de demà. I és que per demà el que esperem és el pas d'esta borrasca, que s'anirà transformant en una dana i, acompanyat d'aire fred en alçada, farà que durant la jornada de demà tinguessin precipitacions. Unes precipitacions que seran en forma de neu en zones de muntanya, ho veiem en el mapa de símbols, una neu que arribaria als 1.200 metres pel matí, baixant a 200 al final del dia i de matinada en altres llocs de la Terra Alta i de la Ribera d'Ebre. En general, la pluja serà quantiosa, entre 20 i 30 litres, i la neu tindríem gruixos d'entre 5 i 10 centímetres. També destacaríem aquests vents de llevant, que ho farien en cops moderats, i situació alterada a la mar en forta maró i maregassa. Veiem a continuació quin és l'acumulat de pluges que s'espera per demà, unes pluges que podrien arribar a 30-40 litres, especialment en zones de muntanya, del massís dels Ports, de la zona de la serra de Cardoboix, també les serres de la costa de l'Ametlla de Mar, per Vandellòs, i també aquí a la serralada del Montsià. I pel que fa a la neu, els acumulats s'esperen d'entre 5 i 10 centímetres, especialment a l'entorn del massís dels Ports, també Ports de Morella i Maestrat, però també la neu es podria donar acte de presència a la Terra Alta, especialment al sud de la Terra Alta, però no descartaríem durant la nit de demà divendres a dissabte també algun floquet de neu cap a l'interior oest de la Terra Alta, Batea, Pobla de Massaluca, Caseres, i també en zones de la Ribera d'Ebre i a tocar del Priorat. Així les coses, les temperatures per demà clarament aniran a la baixa, en mínimes que estarien entre 0 i 3 graus a l'interior i al voltant de 5 a 6 a la costa, i unes màximes de 7 a 13 graus. I l'abans previsió per als següents dies, canvi radical a partir del dissabte, tornaria el sol, les temperatures encara es mantindrien ben baixes durant el cap de setmana i l'inici de la setmana que ve, a partir de dimarts i dimecres, i a Sílvia remuntaríem. Però per demà el que tindrem sobretot serà pluja i neu. Pluja, neu i torna el fred, que és el que ha de ser. Gràcies, Albert. Fins demà. Fins demà. I és que estem en plena setmana dels barbuts i molts municipis de les Terres de l'Ebre celebren Sant Antoni, patró dels animals. Per això acabem amb una d'aquestes celebracions a Móra d'Ebre. Gràcies i fins demà. Dies de festa major a Móra d'Ebre amb motiu de Sant Antoni. El municipi ha volgut retre un merescut homenatge a la pagesia per la seva contribució a fer gran el territori. El reconeixement es va viure en un dels dies forts de la festa, aquest dimecres, Sant Antoni. La festa d'hivern, la festa major d'hivern aquí a la població, doncs, i en tots els actes que gaudim des del divendres passat, doncs avui és la festa típica i la festa grossa, no? És la festa sobretot dedicada a la pagesia, a tota aquesta gent gran i a tota aquesta gent jove que també està seguint aquests passos i sobretot amb el tema de la pagesia. Tot en un dia regat per la pluja, però que no va aturar els veïns i veïnes de Móra d'Ebre en aquest dia tan assenyalat al calendari. De fet, la plaça de Baix es va omplir per celebrar la tradicional festa de la clotxa, el plat més tradicional de la Ribera d'Ebre. Es van repartir més de mig miler de racions. També hem introduït la llangonissa, però bueno, acompanyada d'alls, de ceba i de tomàquet, i també la típica arengada. Molt bona participació, molt bon ambient a la plaça. I com marca la tradició, els carruatges van desfilar per davant l'església per beneir els animals. Tot acompanyat de la banda de l'Escola de Música i Dansa de Móra d'Ebre, que va portar la música i l'alegria als seus carrers. Però aquí no acaba la festa, ja que fins al diumenge seguirà la celebració amb teatre, activitats esportives, bingo i una diada castellera.
Bona festa major, morencs i morenques.